Bon dia. Avui, després de les merescudes vacances i amb el jet lag a tope, doncs m'ha tocat venir aquí als Mossos, a la Jonquera, a assistir a una investigada. És un tema que no té molt de recorregut. La investiguen per unes suposades coaccions. Resulta que aquesta propietària, que és una investigada, doncs resulta que té uns ocupes que li han posat una denúncia per coaccions. Diuen que els ha tallat l'aigua i la llum. Però vaja, no té molt de recorregut perquè, segons el comenta, doncs, ni tan sols hi viuen en aquesta casa, no sé per què la fan servir. Però vaja, se la saben totes i li ha posat aquesta denúncia per coaccionar-la amb ella. Per tant, no té gaire recorregut. I doncs estic aquí, m'ha tocat venir aquí perquè la guàrdia, que l'havia de fer la meva estimada esposa, que també és advocada, ja ho sabeu, doncs a ella li ha tocat anar a primera hora aquí davant, just aquí davant, que hi ha la Guàrdia Civil, amb una comissaria bastant més ben parella que aquesta, a fer, doncs, un tema de salut públic, 14 quilos de marihuana, en té per tot el matí. Suposo que li posaran a la presó l'investigat. Té 10 quilos solament de presó. A veure si ens en sortim. Llavors deia que la comissaria de la Guàrdia Civil és bastant més ben parella que aquesta, tot i que més bastant contra, però més ben parella que aquesta segur, perquè això és una merda de mòdul prefabricat que fa anys que està aquí, és com un bungaló, no té cap mena de mesura de seguretat. Bé, hi ha unes càmeres allà, per això no m'apropo, perquè avui fan els Mossos, amb ells, i per això faig una mica de denúncia a favor dels Mossos. És lamentable que la Generalitat doncs, permeti tenir la nostra policia a la Jonquera des de fa anys amb aquesta merda de mòdul prefabricat. No ho sé. Jo ho trobo patètic. Sé que estan fent una comissaria nova aquí darrere, al costat dels bombers molt ben parides, però això no treu que faci anys que estiguin en aquesta situació tan lamentable. De fet, aquí mai hi ha detinguts, els porten tots a Figueres. Suposo que amb la comissaria nova doncs, hi haurà detinguts i podran treballar en condicions. En fi,